Bé, bona tarda, benvinguts a tots. En aquesta segona jornada d'avui sobre la ITE, en la qual parlarem de nivell avançat, o de un nivell que representa doncs, que ja heu fet alguna ITE o ja coneixeu tot el que és una mica el procediment. Aleshores, aquest matí hem fet una sessió per als companys doncs, que no havien fet mai una ITE i l'hem vist des de l'inici. Aquesta tarda del que es tracta és de fer el mateix, però ja amb gent doncs, que sabeu doncs, heu fet ITEs, i sobretot del que es tracta és de que participeu, de que ens feu tots aquells dubtes, aquelles preguntes, tot allò que el vostre dia a dia doncs, us preocupa al voltant del que és la ITE. Per tant, espero doncs, que participeu i que ens aneu fent preguntes. També doncs, saludem i donem la benvinguda a tots els que ens segueixen per video streaming a través doncs, de la xarxa. Bé, el que farem en primer lloc és, tot i parlar-ho no com al matí, pas a pas, sí que mirarem una visió doncs, del que des del col·legi us tenim preparat dins de la web, perquè vegueu diguem-ne tots els recursos que teniu, on podeu anar a buscar aquests recursos per fer una ITE, però hi passarem doncs, d'una forma més ràpida diguem-ne que en el matí. I anirem una mica més doncs, en aquelles característiques, aquelles qüestions doncs, que bueno, ens arriben a través doncs, ho coneixem a través de les vostres consultes o a través dels requeriments, etc. I repeteixo, espero doncs, que ens feu preguntes i intentem doncs, de resoldre-les. Aleshores, dins de la nostra web, si aneu a la part àrea tècnica, i en la part central, inspecció tècnica d'edificis, doncs obrirà una part de la nostra web, una pàgina de la nostra web, en la qual hi ha tot el que és la informació al voltant de la inspecció tècnica d'edificis, amb enllaços als diferents recursos i a les diferents apartats doncs, tant de l'agència com de les eines per a poder realitzar una ITE. El primer lloc, doncs, el decret, el 67-2015, l'entrada en vigor, ara això ja com que ha passat un temps doncs, no té tant de sentit, però bueno, era tot per totes les ITEs que havien quedat de l'anterior decret i que tenien, doncs, hi va haver doncs, un pas entre un decret i l'altre i què passava amb les anteriors ITEs i el seu període doncs, de presentació. Aleshores, hi ha un altre apartat de quan i quins edificis han de passar a la ITE. Bé, és recordatori doncs, que sapigueu que clar, amb aquest nou decret el que hi ha és doncs, l'obligatorietat, igual que en l'anterior, de tots els edificis residencials plurifamiliars. La ITE només és per edificis residencials, en aquest cas plurifamiliars, que tenia un calendari i que també apareix en el calendari en el nou decret, però que ara, a data d'avui, 2018, ja tots els edificis de més de 45 anys plurifamiliars han de passar la ITE. I després els edificis unifamiliars. Aquesta és una novetat del decret 67-2015, els unifamiliars estan a un metre a menys d'un metre i mig de la via pública i a menys d'un metre i mig del que és edificis colindants han de passar a la ITE. Quin tipus d'edificis són aquests? Doncs bàsicament estan pensats per als edificis en cascs històrics, entre mitgeres, vivendes unifamiliars, doncs, que són doncs, una tipologia d'edificació que doncs, té la casuística de manca, el més important, no? En quant a manca de manteniment que acaben portant, doncs, són aquests
que habitualment no, veiem en execucions forçoses o que acostumen a aparèixer bastant no, també en la premsa, perquè són aquests que hi ha una certa, un cert volum doncs, que no, important que no es conserva, que no es manté. Aleshores, han entrat a formar part dels edificis obligats a passar la ITE, tenen un calendari, que és el que hi ha en l'annex del decret, que també el teniu aquí en la web, amb una característica, i és de que habitatge unifamiliar, que en el moment que per calendari li pertoqui passar la ITE, si té la cèdula d'habitabilitat concedida, no està obligat a passar-la fins que la ITE, fins que la cèdula d'habitabilitat per la seva vigència s'ha de renovar. En aquell moment sí que és el moment que ha de passar la ITE. Val? Això també ho teniu aquí en la pròpia pàgina web. Després, doncs, el portal, que si ja heu fet ITES ja sabeu, i ara ja entrarem en un moment i començarem a veure com pas a pas una ITE. Després hi ha la qüestió del visat. El visat, des d'un punt de vista administratiu, per a sol·licitar el certificat d'aptitud no és un requisit, el que és el visat, però sí que el visat pot ser un requisit per la vostra situació doncs, a nivell de companyia asseguradora. Pot ser que sigui un requisit de la vostra companyia asseguradora que el document estigui visat per estar coberts, o en el cas que no tingueu una assegurança de responsabilitat civil, heu de saber que si viseu doncs queda cobert per el visat dins aquí del col·legi del CATEP. Hi ha l'assegurança aquesta col·legial que us cobreix aquest tipus d'encàrrec. Aleshores, pot ser que us interessi el que és visar-ho. El cost de visat, això en tot cas t'ho miro al final, val? Perquè això no és un tema que jo... D'això t'ho mirarem en tot cas. Molt bé, doncs no t'ho sé, això. Quan vegem l'exemple també veurem què és el que passa si en el procés de visat, doncs, ja si el viseu o, no només pel visat, sinó per qualsevol qüestió, voleu fer qualsevol modificació del document un cop tancat, us explicaré com fer-ho. També en la pàgina web, el que heu de veure aquí on diu podeu modificar les dades introduïdes, si cliqueu aquí hi ha una explicació també de tot això. El que us vull venir a dir és que en la pàgina web teniu tot un seguit de recursos, que si us els mireu és una pàgina bastant, en principi bastant curta, però amb tot un seguit de recursos i enllaços que us poden ser de molt ajut. Després recordar aspectes que com que són importants, doncs, encara que els pugueu, potser els teniu clars, doncs, una mica, si ja heu fet ITES, però recordar-los perquè doncs, quedi almenys quedi clar. I és de que un cop hem acabat la ITE, el que hi ha és dos camins diferents. No? Un és el lliurament de la ITE al que és la propietat. També ho veurem a... Quan veiem l'exemple de la ITE, doncs, hi ha un apartat al final per lliurar-li a la propietat i l'assignatura com a resguard perquè li hem entregat aquesta ITE. Tot això perquè és important. Té la seva importància perquè el nou decret 67-2015, sobretot el que és important és que ens genera tot un procediment posterior a la ITE i un seguit d'obligacions, no? L'aprovació d'un llibre de l'edifici, la formalització d'un llibre de l'edifici, que l'obligació neix en el moment que li lliurem l'informe d'inspecció tècnica d'edificis, els terminis per aprovar un programa de rehabilitació, per realitzar un informe de verificació, etc. Tot això ho anirem una mica veient. Però aleshores té la seva importància, no? Això de tancar una ITE i entregar-li a la propietat. I després és el que és la sol·licitud del certificat d'aptitud. La sol·licitud del certificat d'aptitud també té la seva importància un cop hem tancat la ITE perquè transcorreguts 4 mesos des de que s'ha signat i tancat la ITE, els 4 mesos és el període que hi ha per sol·licitar el certificat d'aptitud. Transcorreguts aquests 4 mesos doncs, s'ha de fer una nova ITE, ja no es pot... utilitzar el que hem fet i hem generat a través del portal generador. Aquí hi ha una qüestió que també és important entendre-la des d'un punt de vista doncs, de què és el que estem fent. El portal generador és una eina
per a generar el model normalitzat de la ITE. Però què és? És una eina que el que estem fent és alimentar una base de dades. Perdoneu, els que aneu entrant, si us podeu anar posant a prop de la pantalla, millor, perquè ho veureu millor, o aquí al davant. Ho dic pels que heu entrat ara darrerament. Aleshores, el que us deia, l'eina del portal generador és una eina per alimentar, per alimentar tot el que és una base de dades. Introduïm informació i introduïm imatges. Aleshores, el període des que hem tancat de 4 mesos és el període en el qual es pot sol·licitar el certificat d'aptitud i en aquest cas l'administració el que fa és obtenir aquella informació de la base de dades que hem alimentat. Si no s'ha sol·licitat, el que es fa és esborrar aquesta informació. Això s'entén? Això és important perquè, sobretot si vosaltres no tramiteu el certificat d'aptitud, no sou, com a tècnics, no esteu representant a la propietat per fer aquest tràmit, doncs és important que la propietat ho sàpigui, el vostre client sàpigui que només té aquests 4 mesos per sol·licitar-ho. També ho veurem, ara quan veiem l'exemple, que vosaltres el que heu de fer, una altra qüestió, és guardar-vos una còpia informàtica en el vostre entorn local de la informació que heu utilitzat, de l'arxiu, per a realitzar la ITE. Bé, ara el que fem és això, el recordatori d'aquests aspectes més significatius i després entrem ja en matèria. Recordar, només un recordatori així ràpid, però per tenir-ho clar, en funció de la qualificació de les deficiències, amb el nou decret se sol·licita el certificat d'aptitud de tots els edificis. En funció de la qualificació de les deficiències tenim uns certificats d'aptitud que poden ser un certificat d'aptitud apte, 10 anys, en funció si la qualificació de les deficiències és sense deficiències o lleus, un certificat provisional, en el cas que s'hagin qualificat deficiències importants, i un certificat apte cautelar quan s'han qualificat les deficiències de greus o molt greus. El certificat apte té una vigència per a 10 anys, el provisional per a 6 anys i el cautelar per a 3 anys. Provisional i cautelar són certificats d'aptitud, però amb condicions. Quines condicions? Doncs el realitzar informes de verificació. S'han de realitzar uns informes de verificació cada 24 mesos en el cas d'un certificat d'apte provisional i un informe de verificació cada 12 mesos o el període que digui el certificat d'aptitud, això ho veurem ara, l'informe d'inspecció tècnica d'edificis, això ho veurem ara, en el cas d'apte cautelar. A part d'això, tant els que tenen deficiències lleus, importants, greus o molt greus, han d'aprovar un programa de rehabilitació. Aquesta és una condició que afecta tant els de lleus, importants, greus o molt greus. El programa de rehabilitació s'ha d'aprovar abans de 12 mesos en el cas de lleus importants i abans de 6 mesos en el cas de greus o molt greus. L'informe de verificació és un document normalitzat de l'Agència de l'Habitatge, ja veurem d'on es treu i d'on es baixa i com es baixa, d'aquí teniu uns enllaços que us hi va directament, però també us ensenyarem d'on es poden baixar, és un document normalitzat que ha d'anar assignat per un tècnic. Un programa de rehabilitació el formalitza la propietat, però ha d'estar subscrit per un tècnic. Això també ho veurem quan veiem el programa de rehabilitació. Això, bàsicament, d'entrada, si us ho avanço, ha d'estar subscrit per un tècnic perquè hi ha dues qüestions que la propietat no té per què saber, que és programar, per tant, calendaritzar aquestes intervencions, sigui per fases, sigui per prioritats, etcètera, les intervencions que cal, les actuacions que caldrà realitzar en l'edifici. I l'altra qüestió és l'ordre de magnitud econòmica que tindrà cada intervenció, cada actuació. Et dic ordre de magnitud perquè realment la finalitat no és del programa de rehabilitació un pressupost ni una quantitat exacta, és tenir un ordre de magnitud perquè la propietat pugui prendre decisions, pugui
fer unes derrames, sol·licitar un préstec, sol·licitar una subvenció, etc. Per tant, saber una mica per on ha d'anar. Aleshores, aquestes dues funcions, com que no té per què saber-les la propietat, han d'estar subscrit, per aquest motiu ha d'estar subscrit per un tècnic. També veurem els documents, veurem formes, etc. En el cas de informes d'inspecció tècnica amb deficiències greus o molt greus, cal comunicar a la propietat i comunicar a l'ens local mitjançant un imprès també normalitzat, que el teniu aquí, si cliqueu aquí, un imprès de recomanacions en situacions de risc per a les persones. Val? Aquest document és un document que, repeteixo, s'ha de comunicar sempre que hi ha deficiències greus o molt greus. Ho repeteixo perquè estem veient que molts dels requeriments que s'estan fent o que ens estan arribant o consultes que ens esteu fent, sempre que hi ha un requeriment en deficiències greus o molt greus demanen aquest document. I molts companys ens esteu dient que no s'havia fet en el seu moment. Això és un requisit, sí o sí, que marca el decret, però a part forma part d'una tasca que és ben lògica, que l'hem de tenir molt clara, que l'hem de realitzar. Per què? Faig res, una pinzellada, però recordatori, de què és el que estem fent una ITE. El nostre encàrrec fent una ITE és informar la propietat, bàsicament, de dues qüestions, l'estat de conservació i en un altre apartat de les millores que hi poden haver en l'edifici d'accessibilitat i de sostenibilitat, d'eficiència energètica. En el cas de l'estat de conservació, li estem transmetent una opinió per part d'un professional de quin és el seu estat de conservació. Aleshores, si la situació és greu o molt greu, clar, és evident que li hem de comunicar la propietat. No n'hi ha cap dubte d'això. És la funció principal. Però després hi ha una administració que, al ser la deficiència greu o molt greu, té les competències per a fer complir aquelles situacions de risc i per tant que es reparin. És per això que els ajuntaments tenen les competències urbanístiques d'execució forçosa d'obres, i aquest és el motiu pel qual li estem transmetent. Decrets ITE a Espanya n'hi ha al voltant, decrets i ordenances al voltant d'uns 50. Val? Bàsicament són municipals, excepte Catalunya i el País Basc, que és autonòmic. Aleshores, el tenir un decret autonòmic, una de les coses que fa aquest decret és, quan hi ha una deficiència greu o molt greu, traslladar aquesta informació a qui és dins de l'estructura jeràrquica de competències que hi ha en l'estat espanyol, a qui li toca, que és l'Ajuntament, l'ens local. Aleshores, això té una importància. Per això el decret diu que, independentment de la propietat, estigui o no estigui d'acord, s'ha de fer sempre això. Val? Això és important que ho tingueu clar també. Sobretot perquè veiem que no s'està fent com tocaria. I per tant, que sapigueu que bàsicament és per vosaltres. Val? Que és important que feu això. Aquesta comunicació. Després teniu un altre apartat en el qual hi ha el programa de rehabilitació. Això us parla del programa de rehabilitació i amb un enllaç a la pàgina del col·legi on s'explica què és el programa de rehabilitació, una de les obligacions que hi ha, programa de rehabilitació, però no només, vinculada al programa de rehabilitació, sinó que en el cas de deficiències lleus, importants, greus o molt greus, han d'aprovar un programa de rehabilitació, però també constituir un fons de reserva i promoure l'execució d'obres. Què és una mica el conjunt d'aquestes tres coses? Programa de rehabilitació, constitució de fons de reserva i promoure l'execució de les obres. Si us fixeu, per això és una obligació que diu el decret que té la propietat,
Si us fixeu, això és el que és el compromís amb realitzar-ho. Com et pots comprometre? Mitjançant un programa que et digui quan ho has de realitzar, mitjançant una fase 1, fase 2, unes prioritats. Tenir clar, més o menys, quin és el cost, un ordre de magnitud del cost que tindran aquestes intervencions, per tant, que has de preveure aquests diners, que has de buscar finançament, que has de buscar un ajut, etc etc. I, per tant, constituir un fons de reserva per fer-hi front. I, finalment, ja ho veureu també en el document, el que fem nosaltres és incorporar com un annex en aquest document, o hi ha la possibilitat, doncs, nosaltres us recomanem que l'utilitzeu, l'annex, que és una eina doncs, de calendaritzar, de fer com un flux de tresoreria d'ingressos i despeses perquè pugueu planificar en el temps aquestes intervencions. Pot ser necessari per a realitzar una intervenció una quantitat important, però pot ser en el moment en el que esteu ja hi ha una quantitat de diners amb la qual se poden començar a fer coses, fer informes de diagnosi o projectes, etc. Aleshores, això, per això hi ha una mena de calendari o flux de tresoreria per iniciar tot això. Tots aquests documents els teniu aquí a peu de pàgina. Val? Teniu una introducció que us explica això que us acabo d'explicar. Document 1. El document 1 és un document en el qual s'incorpora una informació genèrica de l'edifici i del que és el certificat d'eficiència energètica, qui són els agents, etc etc. I un document 2 en el qual el que es fa és establir la prioritat i aquest ordre de magnitud, aquestes quantitats. Val? I a peu de pàgina doncs, ja hi ha el que és la signatura del tècnic. L'annex és la planificació financera i també teniu una presentació explicativa, doncs, un PDF explicatiu de com s'omple. En tot cas, si ens queda temps, al final veiem un exemple de tot això. Aquest document del programa de rehabilitació, així com la ITE i l'informe de verificació són documents normalitzats, el programa de rehabilitació és un document consensuat entre el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i el Consell de Col·legis d'Aparelladors de Catalunya. Després tenim un apartat en el qual es parla dels preus de referència del cost de la ITE i el que se us explica aquí bàsicament són que hi ha dos publicacions oficials, una de l'Agència d'Habitatge i una altra publicada en el DOC del Consorci de l'Habitatge de Barcelona i finalment un article en el que se us exposa un exemple de proposta d'honoraris. Com bé sabeu, els col·legis professionals no us podem aconsellar ni de res del que és el cost econòmic dels honoraris professionals. O sigui, no us parlem de costos, però sí que us parlem... Perdó, que ho tinc aquí amb l'Explorer i no es veu suficientment bé l'Explorer. Sí que se us expliquen doncs, qüestions que entenem que seria bo de reflexionar-hi. D'entrada, aquestes dues tarifes publicades, una en el DOC i l'altra en el BOP, doncs, explicar-vos què són, perquè sí que veiem que hi ha com una mala interpretació del que són cadascuna d'elles. En aquest cas, la del Consorci de l'Habitatge de Barcelona, és una tarifa per la qual les sol·licituds que es facin de subvenció, independentment del que cobreu, no pagaran més del que diu aquesta taula. I l'altra és una taula aplicada per als tècnics de la Generalitat que hagin de fer inspeccions tècniques d'edificis dels seus propis edificis. Per tant, és el que es liquidaria en tot cas a treballadors en els quals l'agència ja els està pagant els seus costos directes d'assegurances, etc etc. Com a punt de treballador que ja treballen en el seu propi lloc de treball. Per tant, se us explica què són, perquè sí que veiem que ens arriba molts cops al col·legi comentaris com si aquestes són tarifes oficials, etc. Doncs aquest article una mica us explica això, us explica qüestions que caldria tenir en compte, com la proximitat o la llunyania de l'encàrrec, el tipus d'edifici, no és el mateix fer una ITE d'un edifici singular
que un edifici normal. No és el mateix un edifici amb molts elements ornamentals en façana o catalogat d'un edifici que no té elements ornamentals. No és el mateix fer una ITE d'un edifici que feu de tècnics de capçalera o que heu rehabilitat o que teniu molta informació d'un edifici que desconeixeu, etc etc. Hi ha molts aspectes que intenta tractar el document, però sobretot el que us vol fer és fer-vos reflexionar al voltant de la importància que té aquest punt, que és el presentar una proposta d'honoraris. Per a què? Perquè, com es veurà en la xerrada d'avui, la ITE no és un fi en si mateix, sinó que el decret el que ens marca és tot un procés, un procediment lligat a l'estat de conservació. Si us fixeu, el decret 67/2015 es diu Decret per al foment de la conservació, el manteniment i la rehabilitació. I la ITE i el llibre de l'edifici són eines per aconseguir això. Aleshores, com que ens està introduint en tota aquesta dinàmica, nosaltres entenem que el moment que es fa la proposta d'honoraris és un moment important i que l'hauríeu d'aprofitar, doncs, per explicar tot un seguit de qüestions. Val? Ara, també, perdó, l'article a peu de pàgina hi ha dos exemples d'article de pressupost, de model de pressupost, i que, sobretot els que no hi té tanta experiència, doncs li poden servir de guia, però, si més no, tothom a reflexionar-hi una mica. Què és el que planteja aquesta proposta? Aquesta proposta planteja qüestions que ja veureu, que després, quan anirem parlant durant la xerrada, parlarem de coses que direm, us recordeu quan parlàvem de la proposta d'honoraris que dèiem això? Doncs aquí es veu per què parlàvem d'això. Aleshores, el que planteja és, com tot pressupost, doncs una identificació, una descripció de l'encàrrec. Això us pot semblar una tonteria, però és habitual en les diferents xerrades que ens pregunteu, això ho haig de fer? I clar, nosaltres, no sé si ho has de fer. Què li has ofertat al client? No sé què li has ofertat. Val? I ara veurem el que vull dir amb això. No? Heu ofertat fer la ITE o què heu ofertat de realitzar? Qualsevol altra qüestió que hi ha al darrere, programes de rehabilitació, diagnosi, les mesures cautelars, els informes de verificació, el llibre de l'edifici, tot això ho he de tindre clar. Però més que vosaltres, que ja és important que ho tingueu clar vosaltres, el qui ho ha de tenir clar és qui us ho encarrega. I per tant, la proposta d'honoraris és el moment per explicar-li tot això. Val? Una altra qüestió que podeu veure que es planteja, primera, és separar la visita d'inspecció de la redacció de l'informe. Quan entrem a veure avui l'exemple, us parlaré d'unes dades, vale? Unes dades oficials. N'hi haurà algunes, i aquest matí algun dels que estan aquí que també han fet aquesta pregunta, doncs són... Què faig? He anat a fer una ITE, resulta que hi ha deficiències greus o molt greus, però han de prendre mesures cautelars, però no les prenen. Què faig? Jo vull cobrar. Presento la ITE, aleshores, com bé sabeu, l'únic cas que al sol·licitar el certificat d'aptitud obté una carta denegatòria són els informes d'inspecció tècnica d'edificis amb deficiències greus o molt greus sense les mesures cautelars preses. Val? Per tant, nosaltres diem, si deslligueu el que és la visita del que és la redacció de l'informe, us permet un cert marge de maniobra. Una situació. Una altra situació. Aquest decret, si us mireu en el model normalitzat, en l'apartat 11, us diu que heu de qualificar sí o sí cadascun dels subsistemes de l'edifici. Si fruit d'una inspecció visual no és suficient per poder emetre una opinió, haureu d'encarregar una diagnosi o haureu d'anar amb un paleta i fer unes escales. Val, això suposa tornar-hi, això suposa buscar un paleta i pagar-lo, això suposa tot un seguit de qüestions. Val, la propietat necessita saber-ho, això, no? Que serà així. I això està inclòs? No està inclòs? Val?
I a més, això es pot dilatar en el temps. Val? Per tant, aquesta és la qüestió una mica de separar visita d'inspecció de la redacció del propi informe. A part, nosaltres entenem que la visita d'inspecció és un bon consell cobrar-lo prèvia a la visita com una provisió de fons. I finalment, que és l'important d'aquesta proposta, és tot un seguit de ventall, aquí se'n proposa unes quantes, perquè hi reflexioneu, perquè ne poseu més, entregueu les que us creieu que us sobren, o us les pugueu adaptar, o feu el que vulgueu, però com a mínim que hi reflexioneu. Una part d'elles són les habituals, doncs, el període de validesa de l'oferta, que si ja l'IVA inclòs o no hi ha inclòs, despeses que hi poden haver col·laterals si voleu explicar o no, com si està avisat o no està avisat, qüestions aquestes. No? Després hi ha un apartat que és explicar-li que en funció del que estigueu qualificant li neixeran unes obligacions. D'entrada, el dia que li entregueu la ITE, l'informe ITE, ha de formalitzar un llibre de l'edifici. Haurà de fer-ho. Qui li ha de dir? No ho sé, però és un bon moment per explicar-li. Sobretot si ho voleu fer vosaltres. Si hi ha deficiències lleus, importants, greus o molt greus, per tant, si hi ha deficiències, caldrà fer un programa de rehabilitació. Ja és un bon moment per explicar-li. Està inclòs o no està inclòs? Si hi ha deficiències importants, greus o molt greus, hi hauran d'haver informes de verificació. Estan inclosos, no estan inclosos, etc. Doncs aquí, evidentment, a tot diu que no està inclòs i que es farà un pressupost a part. Després hi ha situacions, que també se'n recull algunes, de les que són habituals. Anem a fer una visita i pel que sigui, doncs no se'ls ha avisat suficientment bé o el que sigui, i resulta que només podem entrar en una part dels edificis i ens queden habitatges per poder, entitats per poder inspeccionar. I no és culpa nostra, sinó senzillament que no hi eren. O sigui, hem de tornar-hi i això és gratuït? No és gratuït? Doncs aquí se us proposa, doncs, algun. Si jo he de tornar-hi per un motiu que no és per causa pròpia, doncs això es cobrarà a part, per exemple, o es cobrarà a tal. Resulta que aneu a fer un informe d'un edifici i no ho sabeu prèviament i la major part dels veïns són segona residència i us diuen que hi heu d'anar dissabte o diumenge, perquè és quan hi van. Vosaltres treballeu en dissabte, diumenge? Cobreu el mateix si feu una feina en dissabte o diumenge? Doncs una frase d'aquestes us diu això. Escolti, en el cas que jo hi hagi d'anar un dissabte o un diumenge, o el que sigui, doncs sí o no, o si el preu és tant, no? Quilometratge, etc. Bé, en el fons són tot un seguit, per exemple, un altre és els edificis han de tenir els mitjans per a poder ser inspeccionats. S'ha d'inspeccionar una coberta, doncs la coberta ha de tenir accés. Arribeu allà i si hi ha de tornar un altre dia, els mitjans els ha de posar la propietat. I heu de tornar un altre dia, doncs, bueno, aquí s'enumera, no? Com un punt de dir, escolti'm, o em poso els mitjans o si jo he de venir, doncs si he de tornar un altre dia amb una escala perquè s'ha de pujar no sé on, doncs això es cobra a part, etc. D'alguna forma, què es planteja? Com podeu veure, són tres situacions. Per una banda, resoldre una qüestió que és aquesta de la visita deslligada de la redacció de l'informe. Una altra, començar a explicar-los que un cop passada la ITE neix tot un procediment i que segur que amb el pressupost no en tindran prou per entendre'l, però ja se'ls comença a explicar. I després una casuística, doncs aquestes, no? De que, escolta, si heu de tornar allà dues vegades o tres, doncs sou professionals, no? I s'entén que s'ha de pagar això. Val. Si més no, és una reflexió, val? Perquè ho tingueu en compte. Després, també es planteja una altra proposta pel que és el llibre de l'edifici. Val? Menor grau, però també i en la mateixa línia. Tot això en la pàgina web del col·legi, que ara sí que s'acaba de saltar, d'Inspecció Tècnica d'Edificis. Finalment, a peu de pàgina,
un cop s'ha acabat aquest apartat d'honoraris, hi ha tot un seguit de recursos que hi trobareu. Accés al manual del portal generador, el portal generador, resum sobre aspectes principals que val la pena que tingueu en compte, un article publicat en l'informatiu que us explica tot el procediment, programa de rehabilitació, què cal fer quan passa no sé què cal fer quan no sé què, tot el que va suposar l'aprovació del nou decret que canviava respecte a l'anterior del 2010. Després una jornada amb un vídeo streaming de presentació del decret, una presentació en la qual és exactament el que veurem avui pas a pas i que podeu anar a consultar en qualsevol moment. Aquesta la deixarem un moment oberta. Sobretot perquè hi ha un apartat en aquesta presentació, com podeu veure és el que anirem fent ara a partir d'ara, anar veient una ITE i a partir d'allí també espero que aneu fent preguntes, etc. Sobretot perquè hi ha un altre apartat en la qual incidirem una mica, que és la qualificació de les deficiències i que ho veurem d'aquest PDF, perquè se us fa una reflexió al voltant de com qualificar-vos i alguns consells que us puguin servir de suport per a poder realitzar la qualificació. També trobareu, a part d'aquesta presentació, el document Guia 8. Aquest és un document del Departament de Visats, que en el cas que hàgiu de visar jo us recomano que el tingueu a mà. Dels documents dels recursos que hi ha, si feu ITES, jo us recomanaria tenir-ne 3 a mà. Un és el manual del portal generador. El manual del portal generador, veurem on està penjat, està dins de l'eina, però en el cas que us supervisin l'agència, l'informe d'inspecció tècnica és el document. A part d'explicar-vos com funciona l'eina, allà s'expliquen coses com què heu d'incloure en no sé quin apartat. Doncs se us explica allí. Avui ho veurem, però és un document que jo entenc que l'hauríeu de tenir força a mà. Un altre document és la presentació d'avui, en el qual podeu veure una ITE pas a pas, i l'altre és el document guia 8, que si heu de visar sobretot l'informe ITE, doncs veureu allà uns consells, unes recomanacions, què cal fer en cada pas, etc. Després teniu un exemple perquè pugueu veure una ITE impresa i un document de recomanacions per a qualificar les deficiències de les instal·lacions elèctriques. Aquest document també hi entrarem un moment puntualment per explicar-vos, quan parlem de la qualificació de les deficiències, alguns comentaris al voltant de tot això. Bé, com que no teniu dubtes sobre tot el que hem parlat, anem a veure un informe ITE. En primer lloc, el portal generador, com que aquí ja tots sou experts, suposo que ho sabeu, però que s'ha de fer a través d'una eina, que aquesta eina heu d'utilitzar el navegador Explorer, important que utilitzeu l'Explorer. Qüestions que us hi podeu haver trobat o no, però com que són causes habituals, també us les comento. De temes informàtics, si acaba havent-hi un problema complex, nosaltres no som el servei informàtic que ha realitzat aquesta eina i per tant no us el podem resoldre. Però una de les més habituals, de les contestes més habituals que hi ha quan hi ha problemes informàtics és el no tenir actualitzat el Java. Per tant, tenir actualitzat el Java. Utilitzar l'Internet Explorer per tancar l'informe, però també per fer-lo, que no us generi també alguna mena de problemàtica a l'hora d'informàtica, a l'hora d'estar-hi treballant. Després, en la part
superior, un cop heu entrat en l'eina, no he explicat que per a utilitzar l'eina cal registrar-se, però com que aquí ja sou tots usuaris, suposo que ja ho sabeu, que us heu de registrar, i un cop registrat heu d'entrar. A la part superior dreta hi ha un apartat que es diu contacte. Aquí us apareixen dos adreces electròniques. Una adreça electrònica per incidències informàtiques. Si teniu alguna incidència informàtica que no es resolgui tancant o tornant a engegar l'ordinador, això resol la major part dels problemes informàtics, no de la IT, sinó de tot. I no és l'actualització del Java, doncs l'heu d'enviar a aquesta adreça, perquè difícilment nosaltres podrem saber què és el que, com es pot resoldre. I si teniu alguna consulta, també li podeu fer directament a l'agència en aquesta adreça de correu electrònic. Val? Part dreta, superior, contacte. Després teniu la part esquerra, l'àrea de menús, i la part central, l'àrea de treball. La part esquerra, IT, és on tindrem els informes. Recordeu que no podem tenir més de 5 informes oberts. Això ho veurem com es fa, com es tanca, com s'obre, totes aquestes coses ja ho veurem. Val? Després tenim la part del menú usuari. Sembla que li està costant, però... Menú usuari és un apartat en el qual podem... Aquestes, on tenim els... Aquí el tancarem, l'eliminarem i després el tornarem a generar. Aquí podem tenir 5 informes oberts. Val? No vol. Bueno, doncs no vol. Sí, eliminar. Avui, sí, pot ser. Vinga, menú usuari. Hi ha dos apartats. Un és editar. Editar i canviar contrasenya. Editar serveix per a... Val. Editar serveix... Quan us heu registrat, heu entrat unes dades. Aquelles dades són les que utilitzarà l'eina per a quan comenceu un informe com a tècnics. Després veurem que tot això es pot ampliar, etc etc, inclús esborrar, etc etc. Però si com a usuaris de l'eina voleu canviar alguna dada, heu canviat d'adreça, telèfon, email, etc, doncs és el lloc, editar. I si voleu canviar la contrasenya, un altre lloc és aquest, canviar contrasenya. Després teniu un apartat d'informació dins de l'eina, en la qual hi ha el manual del portal generador, l'informe de verificació que hem parlat fa un moment, l'informe de verificació, hi ha dos documents, l'informe pròpiament i l'annex de l'informe. L'annex de l'informe és, en el cas que feu l'informe i hi hagi qualsevol situació com que una deficiència important ha passat a ser greu o molt greu, o que una greu o molt greu les mesures cautelars han perdut la seva efectivitat, cal dir en l'annex què és el que cal realitzar. Val? Ja explicarem quines són les conseqüències de tot això. Després aquí hi ha resolucions, el propi decret, però bàsicament ara per ara el que us importa és el manual i l'informe i l'annex de l'informe. Ah, finalment l'has borrat, eh? Val, anem a veure un exemple d'una IT i si funciona, perfecte, i si no ho mirarem en un PDF. No. Bé, ara anirem veient una IT pas a pas. Val? I el que sí que m'interessa és que qualsevol dubte que tingueu en qualsevol d'aquests apartats, avui no marxeu sense que quedi resolt, val? Que és la finalitat de la jornada. El primer apartat de dades generals senzillament ens demana doncs, que identifiquem l'edifici, identifiquem la propietat i identifiquem el tècnic redactor. En l'apartat d'identificació de l'edifici, el primer que ens demana són els 14 primers dígits de la referència cadastral. Qualsevol discrepància que observem entre la informació que consti en el cadastre o la que veurem en les pàgines següents també de cadastre, any, superfície, etc., tenim uns apartats aquí en el qual ens diu observacions, hem d'utilitzar-ho. Per què? Perquè, com hem dit, aquesta eina serveix per alimentar una base de dades.
Després, aquesta informació es referenciarà respecte a la referència cadastral. Per tant, és important que qualsevol discrepància que hi hagi entre les dades que figuren en el cadastre respecte al número de policia, el número del carrer, les entitats, l'any, etc., doncs en deixem constància. Val? Allò que hàgim vist, doncs ho hem de deixar constància aquí. Identificació de la propietat. Identificació.